Domingo Escrivà, recordem que Domingo Escrivà Peiró era un home que va fer molt per Oliva, un gran treballador, i ell va ser alcalde durant 2 etapes. La primera etapa va ser del 31 al 33 i la segona va ser del 36 al 37. Durant aquests 2 períodes va estar com a alcalde. Era alcalde, per supost, en aquesta època, republicà. Aleshores ja, molt avançada ja la guerra, té que per circumstàncies polítiques i de pressió, es té que exiliar perquè si no anaven a fusilar-lo. Entonces ell s'exilia concretament al Alger, a Bufaric. Ell allí passa un tram de vida, la major part de la seva vida, que és al voltant de 23 anys en l'exili. Abans d'exiliar-se, ell té 2 fills i una filla, un fill molt xicotet de 2 anys, el Domingo, i l'altre, que és el Manuel Escrivà Mateo, que també per circumstàncies d'amenaces i circumstàncies que no els matarés també, té que acollir-se necessàriament a la migració que va haver de xiquets, el que parlem de famosos xiquets a Rússia. Aleshores, té el seu fill, Miguel Escrivà, estem parlant ja de Miguel Escrivà Mateo, el 21 de març de l'any 37, té que obligatòriament pujar al barco, en concret Cabo de Palos, que és des de València, junt a molts més xiquets i xiquetes que anaven en la mateixa situació que ells, d'exiliats. Van eixir cap a València, van passar per Cartagena, Mallorca, i després ja van anar cap a Rússia. Allí a Rússia ell va estar concretament en un lloc que es deia Kaburrov, Mansibú, que era una colònia coneguda per tots com la colònia d'Artek. Més que colònia era una zona, perquè ells estaven els refugiats, no estaven en cabanyes ni en tendes, al pareixer estaven en una espècie de palaus de l'aristocràcia que s'havien requisat i entonces van clavar allí els xiquets. Després, ell va estar poc de temps, vam estar, que això eren com a colònies d'estiu per a un poc conèixer-los, ell fer molta gimnàsia i per a començar un poc la redistribució. Per tant, al cap de 4 mesos, per començar el curs escolar, se'n va anar ja cap a Moscou. A Moscou ell recorda allò que li agradava moltíssim Moscou, perquè en les cartes, una d'aquestes cartes parlants, on sí que es pot reproduir la veu d'ell, sí que parla molt bé del bé que estaven cuidant-lo, que havia estat en la plaça Moscou, en la plaça Roja, i en la conversa que està gravada sí que es veu ja una marcialitat, hi ha un adoctrinament russo a l'hora de parlar d'estamos, saps? I per cert també acaba el discurs agraint-li al camarada Stalin el bé que estaven cuidant-lo. Després ja en l'any 41, quan ja es comença la Segona Guerra Mundial, ja dins la Guerra Mundial, quan ja la part d'Alemanya estava entrant dins de Moscou, sí que es tenen que evacuar per la nit a Samarcanda. I ell era un pareix ser que era un junt a altres xiquets i que n'hi ha algun d'Oliva més a Samarcanda, i des d'ahir ja es redistribueixen en cases. Ell comença a fer-se malalt, hi feia molta fred, comença a fer-se malalt, i conta que en la seva malaltia estan tratant-lo molt bé, conta que estan en unes medicines i uns metges i uns aparatos que ell no havia vist mai en Espanya, parla concretament que li feien moltes fotografies en un aparato que el dia que eren aparatos de rayos X, que es veu que així encara no estaven massa modernitzats en aquest aspecte, però que ell li feia moltes fotografies, i ell cau malalt de tuberculosis. Cau mal de tuberculosis i aconsegueix recuperar-se prou bé, tot això ho tenim documentat en les cartes que ens envien amistats d'allí, i després d'allí de Sarcamanda ja se'n va cap a Crimea. Això ja és en l'any 1948. Ja se'n va cap a Crimea i viu ja en una colònia de refugiats espanyols, tot eren espanyols, i concretament en una casa d'una tal Carmen Manzana, no sabem qui és, si era d'Oliva o què, però Carmen Manzana. I aquesta persona ens escriu en diverses cartes contant-li a son pare i a sa mare, els meus tios,
la situació molt malalteta de Manuel Escrivà. Aleshores ell empitjora molt i ja el 7 de febrer de 1949 mor en Crimea. Un altre sí que hem estat en companyia, concretament jo i el seu germà, Domingo Escrivà, intentant buscar-lo i al final vam localitzar que s'havia mort, que estava en Crimea i estàvem ja, pràcticament teníem el viatge paraulat per anar per almenys a veure la tumba d'ell o la tumba comú que n'hi haurà allí, però malauradament va faltar el germà i abans d'anar-me'n no hem pogut anar. En les cartes que tenim sí que n'hi ha una cosa que em crida molt l'atenció, perquè ell deia que no rebia cartes. Clar, ell no entenia que el no rebre cartes d'ací cap allà, perquè clar, entrar en la Segona Guerra Mundial i anar canviant-los de lloc, les cartes no arribaven. Al revés sí que arribaven les cartes d'allí cap ací, però amb la peculiaritat de que quan arribaven ací les cartes estaven obertes, per suposo les obria el règim, les obria, i li estampaven un segell que posava censurada. Ja de Samarcanda ja és cap a Crimea, concretament a una colònia d'espanyols, de gent exiliada espanyola, i es viu en casa d'una persona que diuen Carmen Manzana. No la coneixem, ni sé què és, però en les cartes sí que està molt, renombra molt aquesta persona, inclús aquesta Carmen Manzana ens envia cartes, inclús la carta ens comunica la defunció, als pares, per supòs, la defunció del xiquet és d'esta persona, Carmen Manzana. Ahir ens diu que ha empitjorat molt i que el dia 7 de febrer de 1949 mor en el sanatori i està enterrat en Crimea. Aleshores sí que vam fer un intent del germà, Domingo Escrivà i jo vam estar buscant i vam localitzar que estava en Crimea, estava enterrat, però que no vam veure si estava en una fossa normal o en una fossa comú, segurament estarà en una fossa comú. I ja vam preparar el viatge per a poder anar a visitar-ho, però malauradament el germà Domingo en un infarto va morir i s'ha quedat la idea en la taula. En les cartes sí que és molt freqüent dir que no li arriben les cartes. Es queixa molt als pares d'aquelles que escriu molt per ací, però que per allà no arriben les cartes. I això és un poc natural, perquè clar, al començar la Guerra Mundial, ells ja es comencen a anar canviant, no tenen encara que estan en el mateix lloc, van canviant-los d'ubicació, i les cartes d'ací cap allà pareix que es perden. D'allà cap ací sí que les cartes estan arribant totes en una peculiaritat, que quan arriben ací les cartes estan obertes, estan repassades, no sabem si el que arriba a les famílies són el que verdaderament els xiquets han escrit o els han fet escriure o les han canviat, però també, a pesar d'estar obertes, el document sí que arriba, i arriba un document i en el segell tant el sobre com la carta que està censurat. El règim te la llegia i després t'estampava censurada pel règim. També comentar que va ser el que Manuel estigués allí en Rússia va ser malauradament una desgràcia doble per a aquesta família. I dic doble perquè sa mare i son pare van tenir que viure una doble situació. Primera, que el desfer-se d'un fill que se n'anava per una temporadeta a un lloc i la temporada va ser molt més llarga, i per l'altra part tindre aquest matrimoni també que separar-se degut a l'exiliació del pare del xiquet, del que era alcalde, Domingo Escrivà Peiró. Al tenir que exiliar-se a Bufaric, clar, ells estan durant 23 anys, aquest matrimoni separat, i corrent-se les notícies, el xiquet m'ha escrit això o el xiquet m'ha escrit l'altre. Ahir, aquesta persona, el pare de Manuel, va ser exiliat en abril del 39, ja acabant-se la guerra, i el va estar intentant durant molt de temps tornar a Espanya, però, clar, cada volta que ho sol·licitaven dient que si tornava l'anaven a carregar-se, l'anaven a fusilar, que estava sentenciat a mort, i si venia anaven a executar la sentència i matar-lo. Van fer diversos intents, en una de les cartes recorde que està escrit que per poder tornar s'ha de buscar una firma del capellà, una firma de l'Ajuntament i una firma de 2 o 3 persones del poble. Després, en una altra carta, se contesta que la firma de l'Ajuntament s'ha aconseguit,
que la firma del capellà s'ha aconseguit, però que aquestes altres persones concretes del poble s'han negat a firmar perquè el que volen és que torne i matar-lo. Per tant, Matia, la dona, li diu que no, que baix cap concepte torne perquè el mataran. Ell insisteix en voler tornar i al final el convencen perquè es queda allí en Bufaric. I ja el 24 de setembre de l'any 62 hi ha un document del cònsol Agustín Cano, allà en Bufaric, on li diu que sí, que no li diu que li s'ha commutat la pena, però sí que li diu que té permís per a tornar i que no va passar-li res. Després també li envia el 9 d'octubre una carta a Matia, a la dona, dient-li que el dia 14 d'octubre del 62 arribarà al port d'Alacant. I és cert perquè després en el passaport que té ell sí que està cunyat el 14 d'octubre del 62 com a que ha entrat en Espanya i finalment arriba aquest mateix 14 d'octubre a Espanya. No, en aquesta època ja no el maten i ell ve ja molt malaltet ja per morir-se i en breu mor i per almenys el veuen, mor així en Oliva, a la seva terra, i està enterrat així en el cementeri d'Oliva i la seva foto està posada en la galeria d'alcaldes de l'Ajuntament d'Oliva. És una tragèdia molt gran, ja en un principi, conforme he comentat, el tindre que enviar un xiquet per poquet de temps i que ja no el torne, i l'altre, el que tindre que per raons polítiques, tindre que exiliar-se ell. Existeix un document també en el qual ell fa una confessió, ja parlem del que era alcalde, una confessió que està, jo tinc l'original d'aquesta confessió en manuscrit i també es va publicar en un periòdic on ell diu que ell ha estat en la política, que ho ha donat tot per la política, que la seva intenció sempre ha sigut fer el bé i que en moltes de les persones que confiava que realment no es podia confiar. Ho dic així un poc suau perquè la carta és molt més agressiva i no estem en temps d'entrar en polítiques i crear polítiques nosaltres de la història. La història està ahí per recordar el que ha passat i que no torni a passar, però malauradament ell se'n té que anar allà i durant 23 anys, encara que ho repetisca, viure en la pena. I ja en l'última carta que li envia a la dona, li diu: Maria, per favor, no continues parlant-me de... Perdona. No continues parlant-me de Manuel perquè pensa en ell i em vull més a pressa. I aquesta és la història d'una família destrossada com moltes famílies. No té més mèrit ni Montió, ni Montió pare, ni Montió Manuel Mateo, no té més mèrit que Manuel Escrivà Mateo, no té més mèrit que altres xiques perquè és víctima, igual que tota la resta dels 3.000 xiques que se'n pogueren anar allà, que no devien res i que molts pràcticament no han tornat, que molt poquius han tornat, molt poquius. Altres han fet la vida allà i altres, malauradament, han mort en la soledat i en la distància d'una situació política que xiquets ni xiquets ni majors, però concretament estos xiquets van pagar en l'exili obligat per circumstàncies polítiques, m'imagino. Jo no entenc massa política, però m'imagino que per circumstàncies polítiques. I segons, perquè clar, jo amb Matia sí que he parlat, i la verdadera història de tot això era Matia Rosa, que malauradament ha mort avui, per coincidències de la vida. I ella contava que la germana de Mauela, que era la dona d'este Domingo Escrivà Peiró, l'alcalde, sí que es van veure dins de l'obligació, van pensar molt si amagaven el xiquet, si deixaven d'amagar-lo, si se n'anava a l'exili amb son pare, però clar, en un principi son pare encara no sabia que se n'anava a l'exili, perquè el xiquet se'n va l'any 37
i son pare se'n va ja en el 39. Si jo suposo que si son pare s'hagués exiliat en el 37, m'imagino que s'hauran portat el xiquet en ell. Clar, ahí passen 2 anys que el xiquet... Aleshores, ells l'envien allà perquè per por a la destrucció d'una família, de que es mataren tant a son pare, i son pare tenia clar i segur de que si continuava la cosa com anava, que ell anava a ser una víctima més de la guerra. Entonces van intentar buscar que el xiquet, primera, salvar al xiquet, que al xiquet no li passara res, perquè el xiquet ja tenia uns 12 anys quan se'n va anar, i damunt que intentar que tinguera una vida millor i una formació millor que la que estava en aquests moments així en Espanya, però en tot moment volien i tenien el pensament que se n'anava per molt poquet de temps, que se n'anava per a tornar. Clar, al ja anar-se'n ell exiliat a Bufaric, a Alger, quan intenten buscar-lo, no perquè el contacte el tenen, sinó intenten recuperar-lo, a part que no era tan fàcil perquè s'havien de fer molts documents i no estava la cosa per deixar a aquestes persones que tornaren, perquè també n'hi havia molta repressió sobre elles, Matia li comenta que no era una situació convenient, perquè clar, Matia es queda en una xiqueta i un xiquet de 2 anys, i ell allà a soles, sense una aportació econòmica i això. Entonces, clar, tornar a Bufaric, en Montió si podia, no anava a facilitar les coses, i tornar a Oliva, damunt que hi havia amenaces, era una càrrega més per a Matia. I com n'hi havia una prou fluida, entre cometes, de cartes, no és com ara que tenim internet en un moment d'estar, vam pensar que era millor que es quedara allí en tota la intenció de tornar. És cert, ell va tindre molt amagat la malaltia, que pràcticament ell era molt valent, pareixia en les cartes que era molt valent, en les cartes que comenta un tal Pepe i Viviana, que també es veu que eren uns xiquets exiliats, i no es veu que es deien casar igual, un tal Pepe i Viviana, unes cartes que li envien dient que era una persona, el Manuel, era una persona molt oberta a tot, molt treballadora, molt estudiosa, i que era molt bona persona, i que els havia mal la malaltia per a no empitjorar més els sentiments dels pares. I realment ells, quan s'enteren que ell tenia tuberculosi, és quan la carta que li diuen que este Pepe li escriu a Montió dient-li que s'ha mort, i ells quan s'enteren que estava realment malalt. Per lo que estàs preguntant-me, no coneixem que tinguera allí feina concreta, perquè en tots els documents que tenim, des del carnet de la República, com en el passaport, com en els papers que n'hi ha d'allí, governamental sempre posa oficio, posa ninguno, o sin trabajo, no reflexa res el que està allí, el que està fet allí. Sí que és cert, com a curiós, és que a ell li agradava molt la música, ell era músic, era membre de la Societat d'Autors, tenim el document que ho certifica, i era compositor de música, i té moltes obres fetes, no sé si es coneixeran, jo concretament tinc totes les obres d'ell, les tinc recopilades totes, i n'hi ha músiques per ell, n'hi ha músiques adaptades a lletres, jo tinc totes les partitures, les tinc conservadetes. Aquesta ficció també la té l'altre fill, el Domingo Escrivà. No sabem realment allí a què es dedicava. Sí que és cert que Matia, la dona, li envia diners, perquè en una de les cartes li diu Domingo, no el prives de res, si estàs malalt, gasta-te en medicines, en menjar, i si deus alguna cosa, paga el que degues, i sempre que el falten diners, demana-me'n que jo així, de moment no estic patint de res i puc enviar-te'n. Això ja molt avançat. Sí que és cert que he dit que enviar el xiquet així era una càrrega més per a Matia, però clar, estem parlant d'una situació de molt de postguerra a les cartes que està ella allí. Havia canviat la situació de Matia. Però no sabem que estava treballant allí. Pensem que no, perquè Matia sempre estava enviant-li diners. I ell encara estalviava perquè quan torna, encara en els documents que tinc, n'hi ha 5 o 6.000 pessetes, tinc bitllets de 1.000 pessetes,
que ho porta i diu, mira Maria, de tot el que m'has enviat, a gastar el mínim i així torne jo per a Espanya tot el que està enviat estos anys. Ahir concretament existia perquè tenia una carta de Blasco Ibáñez, de Montió, que l'envia a Montió, i una carta de Manuel Azaña. Després aquestes cartes me les van demanar per a una exposició en Gandia, de la Guerra Civil i això, i ja no me les van tornar, van desaparèixer i no m'ha averiguat qui les podia tindre. Sí que és cert que encara queden les targetes de Manuel Azaña, les de Blasco Ibáñez, concretament la del fill de Blasco Ibáñez, perquè hi va tindre després prou relació amb Sigfrido Blasco Ibáñez, el fill de Blasco Ibáñez. I, clar, es veu que al comprar i adquirir el diari El Pueblo, el diari República del Pueblo, en l'any 29, pues veu que sí que tenen alguna correspondència, es veu que Montillo que devia publicar alguna cosa en aquest periòdic, en el periòdic El Pueblo. Després sí que hi ha molta documentació d'alguns generals, del diari El Pueblo, d'alguns almirals, de moltes personalitats. Tot això ja són targetes. I de més documentació que tenim també molt interessant són les famoses cartes parlants, unes targetes que venien de Rússia, a banda de la carta normal escrita, eren unes targetetes il·lustrades que venien, que eren una espècie de disquet, que fins ara no s'havien, fins fa poc no s'havien pogut reproduir i al parecer no n'existeixen massa, o molt poquiues, o quasi cap, i així no n'hi va, concretament n'hi ha 5. Unes són meues i altres són d'una altra persona. Aquestes targetes, a través de l'Ajuntament, s'han pogut portar algunes d'elles a la Biblioteca Nacional i sí que s'ha pogut reproduir la veu que existeix dins de la targeta. Concretament, una de les que tinc jo és, jo està dipositada ara, però que és la propietat nostra, meua, és la veu de Manuel Escrivá Mateo, en la qual parla d'un viatge que fan a Moscou i està molt content, és una veu així molt adoctrinada, molt marcial, la que, conforme he dit, agraeix al camarada, parla del camarada Lenin, tot el que està fent per ells, i en ella sent que conta molt sorprès el que està veient allí, parla que està en una plaça molt gran, la plaça Roja, i que hi ha molt de tanque, molt de carro blindado, molt de coet, molt de bombes, moltes coses, i està molt sorprès. I que li agradaria que el seu pare diu, pare, voldria que estigués així perquè pogués veure tanta arma junta. Aquests documents sí que estan conservats, estan així ara. Ara crec concretament que estan en la Biblioteca Nacional, la Biblioteca Nacional d'Espanya, a veure si poden reproduir la resta de cartes i després m'imagino que tornaran a Oliva i se tornaran els propietaris. Tota la documentació, jo tinc prou documentació i parlo moltes voltes en l'arxiver, en Vicent Olaso, i concretament diu, en això, Ramon, què tens que fer i què no tens que fer? Jo estic un poc reticent en tota aquesta documentació perquè jo sé cert que el dia que jo me'n vaig, el dia que jo falte, potser les meves filles ho veuen per un calaix i va tota la basura. La meva intenció sí que és ajuntar-ho tot i poder deixar-ho en una sessió o una donació a l'Ajuntament d'Oliva perquè puguen conservar-se tota aquesta documentació que guardat en un calaix no significa res i no vol dir res, però potser com a arxiu documental i que algú pugui agarrar-se o fer algun estudi, o per almenys que quede constància de lo que ha passat, que tot allò, per bé o per mal, ho hagin fet uns o ho hagin fet els altres, que n'hi ha una presència documental de que algo que quizá no tenia que haver passat va passar. Després d'aquests documents també n'hi ha un company de feina, Juan Ramorell, que l'entrevisteu esta espera, que també està demanant molta documentació, pareix que em dona la impressió que no el vull deixar, per supost sí que el vull deixar, però vull tindre tot aglutinat i tot junt per a que es faci un estudi bé de lo que és la realitat de tot això. I és l'únic que queda, perquè les persones que van estar allà, tant en l'exili, tant en això, ja no existeixen, no és un testimoni ja viu que puguen contar-nos-ho. I si algú ho té que contar, tant a nosaltres com a generacions que venen, té que ser aquests documents. I aquests documents tenen que ser la veu de lo que realment va passar en una època determinada i, conforme dic,
que hi ha constància de què ha succeït i el que ha passat realment.